Jo fa 25 anys ne tenia 40 i ara en tinc 65 i què passa? Que se formà l'associació de dones. Entonces soc de la pionera que m'apuntí. I no era més que per reivindicar l'associació el que se ponia vindre. Pues una reivindicació de que les dones teníem que eixir de casa, no per divertir-se ni per fer viatges, ni que ens tractaven d'això, sinó per tindre una opció de dir, ix de casa i vaig a valorar-me. El que en casa estaves, tenies 3 fills, una mare, un pare, i tenies que estar en casa per ells. Entonces l'associació me vingué molt bé, jo he fet tot el que tenia que fer, el meu home, pues, a les tranques i barranques, pobret, que avui no el tinc, pues resulta de que no és que no me deixava anar, ell s'anava a treballar i quan venia, pues, el que volia és que estiguera en casa. I jo la veritat és que quan me n'anava ja ho deixava tot, has del sopar fet, i això que ma mare encara estava emborratxent. Però jo he dut la casa avant, ha tingut a ma mare i a mon pare, i jo l'associació m'ha vingut per eixir de casa. I jo estic molt repagat d'estar on estic. Quan estàvem tots reunits en casa, un xiquet meu, que era el xicotet no el segon, Vicent, feia el meu germà. Les ames de casa que són? I el xiquet contestava, totes unes males putes, mai estan en casa. Això és una anècdota, és així, eh? O sigui que, diguem que, encara que mig en broma, mig en sèrio... Sí, ho dia. Què són les ames de casa? Totes unes males putes, mai estan en casa. Clar, perquè allò significava que fins a aquest moment era l'ordre establit i era com trencar-lo. Entonces tu, lo que ens dius és que no se va acceptar bé. Pues no se va acceptar bé perquè jo tenia ma mare en ma casa i quan dia me'n vaig tenia que dir alguna mentireta que altra, perquè igual me dia que me n'anava al metge o me dia que me n'anava a jo què sé, a fer-me alguna cosa que no se podia anar ni a un bar. No se podia anar a un bar i això mos va vindre. Chonín tenia una tenda i d'ahir se reunia i se n'anàvem al bar. I al bar què passa? Que quan mos veien entrar se n'eixien els homes. A mi que no me toquen l'associació perquè me tire com a llop. Me tire com a llop perquè nosaltres no és per res. Hem luchat, quan estic aquí hem estat ajudant, hem fet coses divines, que si minxars, que si els sopars de fin de curs, tot manual, hem fet xocolata, hem fet les calderes, ho hem fet tot. I nosaltres hem estat ahí, estiguen qui estiguen l'Ajuntament, hem estat ahí i hem apoyat tot el que hem fet. Hem col·laborat en ONGs, hem col·laborat quan venia lo de la transfusió de sang, fem els bocadillos per tots els que venien a donar sang. Hem col·laborat en el càncer, hem estat jugant al futbol i aquest any tragueren 450 euros per la col·laboració del càncer. Hem fet coses, anàvem a totes les tendes a demanar per fer regals i aquests regals se componien en tiques per traure diners pel càncer. Hem col·laborat en els xiquets saharauis, hem col·laborat en tot. Hem fet xocolata per les festes patronals del dia del patrocini d'hivern, xocolata, i ho hem fet en casa Chonín, en una planta baixa que tenia, i allí farem 4 o 5 calderos. Hem col·laborat en fer alguna caldera que altra en compañía de todo el ayuntamiento, pelant para que no se gastaran diners. Las instituciones aquí de Follos, yo creo que sí que nos han ayudado a seguir adelante, porque, nos ayudaron a integrarnos pues en sus tareas, no sé cómo decirte. Yo creo que más bien ayudamos nosotros al ayuntamiento, que ellos nos ayudaron. Porque en todo lo que hacía el ayuntamiento, los eventos que había en el ayuntamiento, nosotras las mujeres siempre hemos estado allí al pie del cañón, ayudando, repartiendo arroz, repartiendo pollo, yendo al matadero, por ejemplo, a pelar verduras o a muchas cosas. Yo creo que nosotras ayudamos más. La Maruja de ara pues, són 25 anys més, i és molt també, però han fet teatre, han fet playbacks, han fet de tot. Jo t'he dit que solament per divertir-se no és l'associació, perquè han fet moltíssimes coses, però ara estic més lliure, puc fer més coses i m'ha valorat moltíssim per el trajecte que ha tingut en l'associació. Això m'ha donat ser persona, ser més feta i ser més maruja la xata.
Molt bé, pues viva Manja del Chatà, Moltes gràcies. de ser y hasta siempre. Hasta sempre. «25 anys». Sí, quan muntàrem l'associació, més o menys. Sí, perquè jo soc de les primeres també que me monté. Entonces, pues normal. Yo entonces cosía y resulta que me ho dic la meva cunyada, que ja s'apuntava antes que jo, la meva cunyada Pilar, i jo dic, oi, això què és? Que jo no sabia encara ni el que eren les associacions ni res. Entonces m'ha explicat que era això, que anaven moltes, i jo dic, pues sí que jo també m'apunté. Entonces, pues cosintito, pues yo cuando era la hora y el día, pues me n'anava a l'associació i m'ho passava de categoria. Totes les satisfaccions, jo tot el que feien, tot me pareixia bé. O sigui, ja tot el que m'ha eixit també. Hem anat, pues, de villancicos, hem cantat, hem anat per el carrer, després de que anàvem a cantar els mallos se n'anàvem a la Mare dels Emparats a peu, i tot, pues, els pleibes, tot el que han fet, els pleibes de meravella. En aquell temps tenia un això que me feia molt de mal el peu, que anava a mig coixa, però quan esquia l'entaulat no anava coixa, no sé el que m'ha passat. Me se n'anava el dolor en seguida. Jo sí, jo crec que el que faig per mi és important. Encara que els altres no ho entenguen. Encara que els altres no ho entenguen. I que aquest després me reguille, però jo vaig a la meua. Una vegada s'ha fet, el que me diguen ja, me dona igual, perquè ja ho he fet. I seguiries fent-ho. I seguiria fent-ho. Quan jo els puc fer més, que és el que antes estava dient la meva amiga, que antes no, tampoc podíem anar a ningú puesto, ni podíem anar als bars, ni podíem res, perquè és que te miraven mal en aquest sentit, que no és que fores mala ni res, sinó que no, els homes eren que tenien que anar ells i prou. I anem. Jo, mira, me'n recordo d'una anècdota, estant de Museros, bueno, ja vivia sin Follos, que en mi casa ja venia Follos, i soc de Museros, entonces resulta que jo me n'ania amb ma mare, i li dic, mare, jo me'n vaig a casa, perquè antes d'anar vull entrar a Cabisant que vaig a comprar un 10. Diu, vai, pues vale. Però que diuen de la gent. Entonces me n'anava i quan anava a agarrar el tren, entria antes en l'administració i al que tira entrar, me quedi molt parat, perquè estava aixina de xics i homes, i dic, ui, que vergonya. I agarré i me n'anava al tren i me n'anava. I resulta que estaven venent l'únic número de loteria que n'hi havia, que per cert li tocava a la xata. També sabia de nosaltres i de l'associació. I jo, no sé quant, no sé bien, oye, ja està bé, xica, total de totes les maneres, però jo tenia ahí l'enrònia, que per culpa d'haver homes jo no entré i no me fiu en diners, perquè només tenia aquest número del gordo. Per no entrar en veurem tant d'home i tot. I era segur més decidida, entonces, jo me compro el 10 i me'n vaig a casa i rica. Bueno, pues desde entonces... Però mira, desde entonces ja me dona igual, ja entra o siga. Molt bé, pues esta és la Lola que volem, esta és la Lola que ens agrada. Així no és. I un bes per tu. Moltes gràcies. Seguís com està ara. Vale, chonina. Agua. La resta. Ya. Una reunión de mujeres o en los bares, de hecho no se veía mal. Las señoras pues en su casa, sus quehaceres, los niños y ya está. Y por eso nos gustó empezar nuestra vida con la asociación, para eliminar todo eso. Pues yo creo que se veía mal en aquel entonces, claro, sobre todo por los hombres. Los hombres pues tenían una cierta idea, equivocada, pero esa idea de que las señoras, sus señoras sobre todo, porque como tenían, digamos, la mano encima, tenían que estar en casa y eso es lo que toda la vida se había hecho, no tenían por qué cambiar. Y alguna mujer que podía ser, que también lo veía mal, sí, algunas que otras sí que lo veían mal, porque la situación o porque la educación habían tenido así, una educación bastante machista y bueno,
hay gente que no quiere cambiar. Yo creo que se tuvo que batallar para poder organizar esta asociación, por supuesto, por culpa de esa idea errónea de mujeres y hombres, sobre todo hombres. Y tuvimos que batallar, evidentemente. Por la calle mismo, pues nos miraban de reojo, de verdad, de reojo, y algunas veces muy descaradamente, los hombres sentados. Yo hablo, por ejemplo, del bar Capri, que están ahí sentados a la fresca o a mediodía, no importa. Y cuando pasábamos en reunión o entrábamos en el bar Capri, pues es que hasta se giraban para mirarnos. No era ya de reojo, era ya evidentemente así de lleno. ¡Plum! Dedicarnos a recaudar dinero para el cáncer. Yo eso siempre tengo presente porque eso sí que ha sido una innovación. Porque en aquel entonces las rifas se hacían siempre con numeritos y se hacían una rifa pues aparte. La gente no participaba en esas rifas. Y nuestra junta directiva, pues sobre todo Chonín y yo, dijimos adelante, porque había algunas que estaban en contra, que iba a resultar mal, que la gente no iba a participar. Y para mí fue un momento tan agradable el ir a cada comercio a decir, mire, esto es para una causa buena y queremos que nos dé lo que quiera de lo que tenga usted. Y así estuvimos pues bastante tiempo recaudando. Y después hicimos la rifa en el musical. Pero claro, los momentos a mí memorables fueron cuando nos juntábamos la junta directiva por la noche, sobre todo, para decir, miramos, este regalo ha sido de tal persona, y a cada regalo poníamos un verso. Y eso a la gente le encantó. Y se llenó el salón, o sea, el musical, se llenó y fue un éxito. Y eso fue la primera innovación. Pues a nivel personal, la asociación me ha aportado pues, varias cosas. Entre otras, a mí me ha dado el conocer a muchas personas, salir de casa, porque como hacía un año que había venido aquí a Foios, entonces no conocía gente prácticamente, y entonces la asociación me ha aportado eso, conocer gente, nuevas ideas, nueva cultura. Para mí era una nueva cultura también, y me gustó mucho porque me integré enseguida, era todo nuevo para mí. Y me encantó. Me ha hecho ver, pues eso, nuevas expectativas, otro ambiente, no sé, era diferente, otra vida para mí, ¿no? Y yo cuando llegué a Foios venía de Bruselas, de Bélgica, sí, a finales del 83, y la asociación se creó el 7 de febrero del 85, con lo cual yo estaba aquí ya un añito, poco más. Pero claro, en ese año pues conocía a vecinas, vecinos, poco más, pero lo que es la integración, el conversar, el decir, el recibir ideas de los demás, el dar tus ideas, eso no se hace con los vecinos o con los que vas al colegio, pues hablas de los niños, pues sí, ha comido o no ha comido, pero esto es otra cosa, es el abrirte a otras personas, eso es otra cosa, es decir, lo que tú sientes del ambiente, de la vida, es diferente. Y la asociación sí que ha integrado a mucha gente, no solamente a mí, pero a mucha gente. Gracias al ayuntamiento pues teníamos el salón de actos, nos lo dejaron, y también nos dejaron un tiempo la cooperativa, que de hecho nosotros tuvimos que reformar, porque si no, no se podía estar allí. Pero sí, ellos también nos ayudaron, claro. Nos vamos a encontrar con nuevos retos, ¿verdad? Porque la base ya está hecha, era salir de casa y, digamos, saber que éramos mujeres, no solamente amas de casa, ¿no? O mamás. Entonces ahora un nuevo reto es más bien intelectual, por decirlo de alguna manera. Intelectual, como mujer, no sé, algo que llevamos dentro, que hay que sacar ya. No solamente ir a viajes o hacer un banquete de algo, sino, pues, como ya hemos empezado a hacer, de hecho, en el teatro. Eso es un reto, digamos, para la capacidad intelectual de la mujer,
que hay otros, ¿no? Pero eso ya es una manera de empezar ese nuevo giro, digamos. El motiu va ser la curiositat i inquietuds per fer algo més de ser una ama de casa. Per així, per eixir de ma casa, però encontrar un punt d'encontre per jo realitzar-me i fer-me com a, no sé com dir-te, una alliberació de jo mateixa, de lo que jo tenia sempre en casa. Totes sabeu, suponem, que jo estava apuntada i treballava i tal, i no podia acudir a res, però quan deixi un poc de treballar vaig veure que era, el realitzar-me més, en veure que l'ànsia que se tenia en superar-se, en ajudar als demés, en fer coses per als demés, i a mi això m'encantava, i entonces sí que m'emprengui a poder-ho fer. I vaig encontrar-me amb totes les dones de Foios de la meva edat. Van ser pioneres en l'aspecte de que van ser una liberació de deixar sempre el quotidià, fer sempre el mateix en casa i tindre sempre algo, on acudir, on reunir-nos, on divertir-nos, on fer alguna classe de llavors, de manualitats i banys, van fer banys. Era així de lo que havia fet hasta entonces. Quan en un cas com te diuen ajudar així o ajudar allà, quan tu acabes que estàs morta, que has discutit en totes perquè això, perquè allò, te sent tan satisfeta de lo que has pogut fer i lo que has pogut fer per els demés, i per amigues i per companyeres i per qui siga, que entonces, t'olvides del cansanci i te trobes, com si t'hagués eixit la loteria de veure que has fet bé per uns o altres, o has replegat pel càncer, o pels saharauis, o per qui siga. I entonces te quedes satisfeta. Especial és que fa anys, però penso que en totes les coses que feia us feia molta il·lusió. Quan anàvem, per exemple, a fer les manualitats, recorde que s'enjuntàvem i fèiem en molt d'entusiasmo, hasta inclús feien les coses per regalar-les, per fer grifes, per donar-les, i aquest dia a la setmana que se reunien per fer l'escola, que feien aquestes manualitats, pense que era algo com desvincular-me, desconnectar de ma casa i encontrar-me en això de ser jove. Totes sabeu que jo sempre estava treballant, però quan te pots eixir encara que l'altre te n'hagueres pogut anar antes, però jo no podia, però quan pugui, immediatament, me acoplia així perquè jo necessitava realitzar-me i fer coses que jo els anys anteriors no les podia fer. Ens reuníem i fèiem manualitats i fèiem quadros, fèiem molta il·lusió per a rifar-ho. I me recordo que aquella ocasió va ser la primera que vaig tenir algo per poder treure un producte, fer algo per els demés, pels demés. Igual ho feia amb molt de carinyo. Sí que és de veres que vam fer un quadre, me recordo que era un quadre gran, un arlequí, i va estar un altre que és que li tocava fora de Foios, però això en concret, hasta la persona que li tocava, que se fica molt contenta quan li toca. Activitats, a veure, moltes vegades, com sabeu, que han fet coses, que se tenia que fer alguna cosa i nosaltres, això no sé si va voler, tindríem a lo millor la fama de sempre tot correguent, que no apleguem, però sempre mos sobra, encara que siga 10 minuts, mos sobren. Perquè mos és, encara que sigui impossible, i diguem, ui, és que hem de baixar la lluna. Doncs jo no sé el que passa, que la lluna baixa. I tornaria a apuntar, i en equivocacions i en assaig, tornaria a fer altra vegada el mateix. Jo sempre he sigut la vestidora, la pintaora de totes les actuacions que s'han fet, que si a mi me falta això, que si a mi me falta allò, jo he tret, tot lo de ma casa, el baúl de la Piquer, sempre eixia de ma casa. Però és que jo ara vull eixir i vaig a despedir-me com a vella, eixint de... És que vull eixir de la Pantoja, i vaig eixir, i ho vaig a fer de puta mare. Pues yo te garantizo que en ese ímpetu la Pantoja es lo que vulguis. Un millón de gràcies
Vale. Gràcies. Igualment, Sonín. A mi me dugué que hi havia una agrupació de dones i comentàvem, perquè jo era molt retraguda, no eixia molt de casa perquè el meu home era molt liberal, que volia, i jo pues, en casa pues, no podia eixir. I me fiqué en un tal d'amigues i se n'anem a l'associació i ahir me vaig liberar i ahir m'ho ha passat. Ha fet moltes activitats, fiu teatre, ficàrem a cantar, cantàrem, una agrupació de camp, fiu teatre, vaig escriure de Joselito en un teatre que m'agrada moltíssim i feia molta gràcia. Gràcies a l'associació jo m'allibera molt. Anàvem i després anàvem a les reunions de l'associació i, clar, com no podíem anar a ningú lloc, anàvem als bars i tots els amics ens miràvem perquè com si fórem unes que no podíem anar. I anàvem, ui, doncs avui a quin bar anem? Doncs mira, avui anem a este, doncs avui anem a l'altre. I gràcies a això jo me vaig fer i entonces més quan me vaig apuntar, fiu manualitats molt a gust, m'apuntia també que fiu quadros, en quadros de manualitat, de pintura, de làmines, que ficàvem unes làmines i de cada 4 làmines retallàvem uns trossets i anàvem a pegar cosetes i fèiem uns quadros molt bonicos. Per cert, que els tinc enquadrats i en casa me fan una meravella. I tot va ser gràcies a l'associació, perquè m'ho passava bomba. I sóc una altra Maria. Entre notas de guitarra. Jo ha canviat molt perquè jo ja t'he dit que jo no era molt teixidora perquè me reprimia jo mateixa. El meu home només volia que isquera i que fera jo, me reprimia molt. Però ja t'he dit que gràcies a l'associació m'enxuntia en un grup, m'enxuntia en un altre i després jo tenia també un grup d'amigues, que no acceptaven el que era l'associació de dones, perquè a mi me diuen que la feina que era dona de fora de la feina, que en casa, que quina feina feia. I jo sempre feia, jo quan isc, la feina de casa no me la fa ningú. I entonces elles no ho acceptaven bé. La dona tenia que canviar i havia de canviar perquè estàvem tan retrasades que la vida ha canviat molt. Jo no m'imaginava mai a la vida que jo eixia a un teatre, que jo eixia a un cantar, a la coral, muntàrem una coral que m'ho passava bomba. Per la nit jo tenia moltes vegades por d'anar-me'n a casa i la mateixa associació m'acompanyaven perquè jo poguera eixir i fer coses i gràcies a l'associació jo he sigut una altra persona i sóc una altra persona. De jefe de xutxe en una guitarra que tocava el xutxe de Pau, era un xutxe de Pau, una guitarra, després també ballarem a... Jo què sé, jo no sé, mira si he fet coses que diria tantes que ja no me'n recordo de tantes que n'ha fet ja. Bueno, pues per acabar, sí que crec que n'hi ha una cosa que a mi personalment m'agradaria que la cantares, que és Francisco Alegre Llolet. En los carteles han puesto un nombre que no lo puedo mirar. Francisco Alegre Llolet, Francisco Alegre Llolet. La gente dice vivan los hombres cuando lo ven torear. Y estoy rezando por él con la boquita cerrada. Muy bien. Bien. Gracias. Els motius que me varen fer associar-me a l'associació de dones va ser que jo venia de Montcà. Jo vivia a Montcà, me vaig vindre a viure a Follos i la meva cunya, que estava associada, el primer que va fer me va proposar d'associar-me a aquesta societat de dones i va ser una forma d'introduir-me. Entonces, per mi va ser una cosa nova, perquè, clar, era una associació tot de dones, en moltes activitats. Jo tenia xicotetes, però que ja estava en una època que ja se podien defendre elles a soles i per mi era com
tornar un poquetet a la meva vida social. I l'època de l'associació jo penso que va ser molt important. Hi havia moltíssimes activitats, les dones estaven molt unides i la veritat se feien moltes coses. L'associació a mi m'ha portat moltíssimes coses, principalment que ha conegut a moltes dones de Foios, totes molt encantadores, cada una en un àmbit social, cultural, molt diferent, perquè n'hi ha de tot, i això és el bo de la societat, que té de tot. En dia no se podria oposar ningú a la força que tenen les dones, impossible. En aquella època potser s'intentà, però no crec que no varen aconseguir res i ni ho aconseguirien avui en dia molt menys. Tinc molts records de la societat, molts records molt agradables, per exemple les xarles sempre han sigut molt interessants, de tot tipus de xarles. També les activitats culturals, per exemple, visites al Palau de la Música, al teatre, molts tallers que s'han fet, que han sigut molt interessants. Jo no he pogut participar en molts, però sé que s'han fet moltíssimes coses i que la gent participava molt i molt contenta. I jo recordo també cada any, quan celebràvem l'aniversari de la societat, les paelles que se feien en la piscina municipal de Foios, després en altres llocs, però cada vegada teníem un al·licient nou tots els anys. I també ha sigut molt interessant i crec que molt participatiu per tots quan celebrem els nostres menjars de la nostra comunitat. Se participa moltíssim i se descobreixen que les dones volen realment col·laborar i tenen moltíssima inspiració a l'hora de fer menjars. Penso que la societat deu de seguir en aquesta línia. L'únic que s'estem quedant ja molt majors i seria interessant que entrarà gent jove. Segur que cantaven de més cançons d'antes. Ara no. Però antes sí que ne cantava. Sí. I al teatre ha anat alguna vegada? No, al teatre no. Al teatre no. Però alguna excursió o algun viatge? Sí. Se'n recorda d'alguna que has anat? Uno. A on va ser? No recordo bé. Però segur que sí que se'n recorda de lo bé que s'ho ha passat en l'associació. Pues sí. Que s'ho haurà passat bons ratos i haurà estat en bona companyia. Tant. M'agradava molt acabar de dinar i anar. Anar a la reunió. I se'n recorda d'alguna en especial? És que se n'anava soles per callar o anava a buscar a d'algú? El meu amic Joan. I se n'anava per callar? Jo només cantava que canta Jailillo. La Jailillo. ¿Pero se recuerda de cantar algo ahora? No. Ahora no. No. Ahora no. ¿Vostè que s'apunta a l'associació enseguida que se va formar? Sí. Enseguida, de les primeres i tal? Sí. En companyia de quines amigues? Pues la meva amiga Joan, una vociferreta, Sí. una xicona, Amparo. la tia Amparo i una filla. Saps? Tia Amparo també era divertida, Sí. Pues resulta que yo no me volía apuntar, pero un día estaban unas cuantas amigas que de una de tantas era la Peija y ella siempre estaba, te tens que apuntar, y yo, chica, calla, ja, ho tinc ganes d'apuntar-me, te tens que apuntar. I vaig apuntar. I la primera caldera que a mi la feren en el carrer de la iglesia. Seria el primer any que feren la caldera i anar acabant ja, em prengueren en el pati de les escoles i des d'ara. Pues va ser una casualitat perquè estaven en el carrer
Y una de mis meus me diuen, chica Paquita, ¿te ves que están en reunión? Entonces yo digo, pues vale, vamos. Y allí que venimos. Pasa Conchín, para la farmàcia. Passa Lola, passa la Epi, passen unes quantes dones i no n'hi ningú. Això va ser. I per cert, me vaig apuntar i m'hi una bandeja en 4 euros. En 4 euros. Ai, que gràcia. Jo, tant que sí, estem la vida. Molt bé. M'han tratat totes molt bé. Per el tant, estic a gust i penso estar també en elles. El futbol. Quan estiguérem en el futbol, allà va ser on Mar. Jo era la capitana. Ai, i estigué molt bé allò. En un ram de flors que me donaren. Guanyaren 2-1, crec que era també, que no me recordo quasi. Se Concha la cosera de un puesto, Maruja de l'altre, crec que era. Maruja la andalusa, crec que era la... Per cert, que tenen molts accidents, molts. Que se'm passaren, però passaren molt bé. Molt bé. Estiguérem 3 dies en Andorra, s'ho passarem molt bé, i ha fet molts viatges també, i ho ha passat bé. M'ha anat a l'autocar, m'ha manejat, ha anat a veure els puestos que han sigut, i ho ha passat molt bé. Ma mare ja feia anys que estava i ella s'ho passava molt bé. Me parlava de l'associació, de que feien fin de curs, allí en la piscina, sopars, excursions. I entonces, en part per ella, que m'anima, i vaig tindre la sort de partir-me la jornada de treball i tenia les vesprades lliures, i ja l'associació es començava a fer balls de saló. I això me feia a mi gràcia, i ja es comencia ahir a participar. I ja, pues, sí, me vaig apuntar en l'associació a ser Fundaments de les Dones. Recorde que l'associació pues, m'ha donat molts beneficis perquè ha fet cursets i ha après molt i m'ha beneficiat jo mateixa i ha participat també en activitats per als demés i també això m'ha omplit i m'ho va passar molt bé i m'ho passo molt bé en l'associació de dones. Sí, els cursets que han fet sí, estaven molt relacionats amb la dona. Sí, molt actius, molt participatius per les dones i molt bé, estaven molt bé. I les dones sí que tenien molta necessitat d'agarrar aquest camí per expressar-nos, perquè estaven molt tancats en casa i entonces tenien que obrir-se fora de casa i fer algo participatiu entre elles i per als nens. Jo crec que està molt bé això d'associar-se les dones. Pues a mi m'agradaria fer algo per la violència de les dones, que acabara, però clar, això és una problemàtica molt grave. Bueno, i davant això, pues podem fer programes culturals i moltes coses que vinguin sobre el camí. Jo farà uns 13 anys que visc a Foios i jo venia d'un poble que estava molt prop de la ciutat. Foios era un poble ja més llunyà, però a nivell de la dona trobi una vida molt forta. Com que ahir s'havia produït alguna cosa, clar, jo no he conegut ni com formareu l'associació ni res, però jo vaig veure que la dona tenia un paper en Foios molt important, sobretot, què te diré jo, el grup en concret, que jo ja vaig assistir a algunes actuacions, algunes coses que fèreu, xerrades, i una cosa que em va sorprendre molt era com mostràveu la capacitat que té la dona i la creativitat per a fer les coses. A mi va ser una de les coses que més m'impacta. Vaig veure algun festival que fèreu, un homenatge que fèreu a les sòcies més majors,
i ja me quedé encantada. Després, quan organitzeu alguna xerrada, feu unes coses molt... Està tot molt ben organitzat, té molta vida, i és perquè en realitat la dona, per el temps que heu estat en l'associació, pense jo, heu tret el que la dona potser durant molts anys ha tingut amagat, que podia estar en el carrer, podia participar en moltes coses, i ahir s'ha vist la creativitat de la dona. Perquè, per exemple, jo veia quan anava a un espectacle vostre, les dones en el hall, totes arreglades, preparant el picoteo, a lo millor se posaven una flor en davantals. Bueno, i una de les coses també que jo penso que té molta creativitat és la degustació dels menjars, que ahir n'hi ha una vida, totes en els davantals blancs, en les safates que arriben cada una en el seu... I jo me quede sorpresa perquè això segurament és un treball de molts anys. No és d'avui per demà. Ha sigut un treball que entre totes heu tingut la força suficient per dir estem ací, podem mostrar el que nosaltres, la creativitat nostra, i a mi això sempre m'ha impactat, me va impactar molt, i jo en l'associació a nivell de participar he participat. Bueno, he acudit als actes, però jo no he format part fins fa uns anys que me vaig apuntar i que quan puc col·laborar en alguna cosa, pues col·laboré. Però sí que vaig notar una força molt gran del grup de dones de l'associació. Jo he vist el resultat ja. Quan jo arribo ací, jo ja veig el resultat. I no sols és que jo pense que en aquestes activitats les dones funcionen a nivell de grup sols, a nivell personal també van creant-se la seva independència dins de la societat, doncs en follos. Si vivim en follos, follos. Però que no sols elles, per exemple, tenen aquesta força quan estan totes juntes, sinó que a nivell individual també això cal, vull dir jo. Les dones, jo pense que a nivell personal també han crescut molt, perquè jo, quan començé a relacionar-me amb elles, jo notava que la dona tenia ja una força forta, però no ja sols en grup, sinó que això ha fet que la dona a nivell individual també creixca moltíssim. La seva presència siga molt important. Jo pense que l'associació en follos és respetada en aquest moment. En algun moment, quan començàreu, és el que jo no conec, m'ho heu contat, no era respetada. Però en aquest moment compteu com a associació i vos se respeta. A les 11 del migdia m'enfile de pressa i entre en el banc i entre el mare magnum de gent excitada donen la notícia que el banc ha quebrat. No pot ser, què ha passat? Tots els meus estalvis ahí s'han quedat i ara què farem sense una aguileta pagar la hipoteca? Ja no podrà ser. M'han timat. Socorro que m'han timat. Quasi m'agafa un atac perquè no puc ni pagar la compra feta al mercat. M'han timat. M'han timat. I jo m'ha quedat pelar. Sí que parlaven. El primer que mos dic és que no teníem faena, que érem unes manteres. Però nosaltres teníem igual. Però estan tan a gust allí que parlo tota la vegada, tot un lloc. Era un dia que havíem de fer la reunió i no s'enteraren. I una xica que diu en Pato, que també veien com veia el meu, diu, la veien i diuen, que no veniu a la reunió? I si no saben res, diu, pues ja, que sí que la fem. I anàrem. I estava ja tot prendit. I jo li vaig dir a Xaro, Xaro, en 25 anys que està això fet, era el primer viatge que entra a l'última.
porque siempre es de la primera. Siempre. Vaya que sí. Yo hasta el final estaré allí. Hasta que Déu m'ho permetisca, jo allí estaré. Quan fem el desfile i el teatre. Quan fan el desfile de modelos, això és per morir-se. I el teatre també m'agradaria. També quan van fer l'homenatge, vaya que sí. Una concha está llorando porque una perla perdió. Está llorando en el pueblo la novia del pescador. Això va ser de meravella. Venir a rondalla i tot a tocar-nos, ai, va ser de meravella. De veres. Ai, pues com jo sou de Foios, i el meu home també, pues, havia aquesta associació i s'apuntaren. I hem estat molt contents i molt bé. Ai, pues jo què feia? Jo quan fèieu algun viatge per ahir, en l'autobús que fèieu, pues anava a tots els viatges, molt contenta, jo i el meu home. I aniria a París també. A París anàrem, estiguem allí 8 dies, i allí on estàvem, en París, pues allí teníem ball i de tot, perquè en aquest hotel hi havia de tot. Dona, jo ho he trobat sempre, tot el que han fet molt bonico. Perquè hem anat uns viatges, totes a una, no hem renyit mai, totes hem estat d'acord i hem estat molt pagats. I en acabant, quan se veiem, estem molt contentes. Ai, que viatge hem fet, ai, quin viatge, molta alegria. El motiu que me porta a apuntar-me a mi a l'associació pues va ser perquè, no sé, mos feia il·lusió de que mai en la vida havíem així les dones, estàvem mal vist que quisieres a fer-te un cafè, quisieres a algun bar a fer-te algo, i entonces això de l'associació mos feia il·lusió perquè s'enjuntàvem, fem reunions, anàvem a prendre cafè i així es començàrem a eixir les dones, i entonces me du un record bo per aquesta part perquè va ser quan es comenci a fer així més que res al carrer així en companyia de dones. Les dones soles eren a la casa i mai mos havia ocorrit dir si t'apetia fer un cafè, que el tenies que fer en casa. No podies dir, jo soles me'n vaig a fer-me un cafè. Estava això molt mal vist. I a partir d'entonces se van donar compte de que podíem eixir tranquil·lament a fer-se un cafè a soles i no passava res. Hombre, pues claro que era un reforç molt important de l'associació per nosaltres, perquè te senties com apoyar en anar a fer-te un cafè, anar a qualsevol puesto. L'associació en aquest aspecte mos va obrir camí perquè nosaltres anàrem així poquet a poquet més nosaltres. Recordem moltes coses, com a lo millor preparar-nos un berenar als jubilats, que estigueren totes les ames de casa, prepararem els bocadillos, les taules, i es donarem el berenar als jubilats. Això sempre ho recordo com una cosa molt bonica, que veus. Quina cosa més bonica estem fent. Això sempre em va donar bon recuerdo. Pues yo sí que te vaig a contar que yo, pues, quan me casé, me n'anía a viure a Sagunto, entonces, pues, la meva germana s'apunta, perquè ma mare ho va dir, ella tenia il·lusió de que jo m'apuntara, però, clar, al viure en Sagunto, pues no corresponia. Entonces, quan passava el que passava, que me vaig quedar viure això, pues, vindre a Foios, pues, enseguida ma mare m'apunta. Perquè, a més, la meva germana i ella pues me comentaren que era pues una cosa, pues, i a més jo havia perdut molt el contacte amb la gent del poble i la majoria de fills de les que jo eren amigues meves ni els coneixia ni res, entonces pues ficant-me ahí vaig veure que això pues que sí, que va estar molt bé, perquè en les reunions que hi fèiem, pues, i en els actes que fèiem, jo coneixia la gent, contactava amb ella, si no com antes passaves i dius, bueno, pues la conec de algo i la saludaves, però ahí entri en contacte amb ella, en la gent, i sabia cada uno més o menys com era, i això pues, a mi m'agrada. I te beneficia en aquest moment també moltíssim. Exacte. Claro que sí. Això va ser fundamental.
Perquè no tenien casat, una era més vergonyosa, però l'altra l'animava. Entonces, pues una per l'altra... Per altres, pues, som a ser valentes, som a ser valentes i hem anat guanyant possessions. Ai, tu ves. Pues això va ser en l'any 93 que fer-me un viatge a París, però organitzat així d'aquella manera, per l'associació. Portàvem pernils, portàvem formatge, les grans del formatge, beguda, perquè tot ple de tot. Portàvem els xiquets, que el meu fill tenia 14 o 15 anys. La xiqueta de la meva germana també tindria, pues, també 13 o 14 anys. Volíem anar al Lido i diu així, pues ala. El meu fill se fica el traje de boda, de quan se casa Félix, el meu cunyat. I encorbat en tot perquè li deixaren entrar. I a la xiqueta de la meva germana, pues, tota vestida en collars i de tot. I s'aguanta sentar el cor, tota maquillada. I ells anaven, mira. Al·lucinaren, els xiquets al·lucinaren. No es digueren res, es deixaren passar i s'ho passaren bomba. Llavors ahir no es va de festes. En aquest ambient, tots allí, s'ho passaren estupendament. Això va ser molt contents. El xampany, Don Perignon. I quan anàrem l'anterior a Itàlia? En el 92 quan anàrem a Itàlia. Ja s'ho passaren. Venècia, Roma. Va ser un viatge meravellós. O sigui que l'associació, així en este cas, ha juntat 3 generacions. Ja ho crec. Ja ho crec que sí. El meu fill, compta-ho, per favor, Això que no te sabia dir, però com se va oblidar això? Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Se ho van passar molt bé. Totes les setmanes feien reunions, els dimecres crec que era. Feien reunions i se passava molt bé, perquè arreglaren molts viatges i deprenien moltes coses, us ensenyaven molt, sí. I se'n recorden d'alguna excursió o alguna cosa en especial, algun viatge? Pues sí que n'han fet un muntó. I fotografies també tenim. A París, anàvem un viatge, a París. Era a París, quan a París. Sí. A Itàlia anàvem a les monges. Quan feien els sopars i ballaven, jo ballava en xulla, perquè el meu home no sabia ballar. I ballava en xulla. Jo ballava en xon. I era en xon. I ara, pues, usaria totes dir-me té que vindre, I jo dic, per què? Si no puc ballar, que no tinc una companyera, què tenies? És igual, companyero. Un companyero. Jo si vaig, me buscaré un companyero per ballar, jo ho crec. Però sempre en ella. És i serà precís sempre. Saps? Carretero. Escolta, pues, quan era la presidenta Cholín també me va molt bé això. També, molt. Ara, pues... Però és que són les dos. Per l'estil. Per qual, són les dos per l'estil i valen tot això. A maig hicíem tots els dissabtes, quants dissabtes eren al mes? 4 dissabtes que anàvem per el poble cantant. Ui, se passava molt bé. I ens traiem unes convidadetes de Coca Cristina i Guardent. I s'ho passava molt bé, ficar. Un record per tota la vida. Això és per no oblidar-ho. I conèixer el personal que no coneixien. Per almenys jo, així en el poble no coneixia ningú. I he conegut a un munt de gent. I se'n forma una altra, també. Que mos dit desfaenais, perquè això no, antes no s'estilava gens. I no, que desfaena això, xica. I anar a fer-se un cafenet al bar, doncs això, ho trobàvem molt difícil també, molt lleig. I allí s'ha de pres molt. Se depren molt allí. És de veres, perquè és molt bonico. Allí se fa, en casa què deprens? A fer feina, és molt bonic. I a cosir, jo. Però ara ixes i t'encanta tot això. Me fiqui un mocaón i un mantó de Manila. Coses així. Quant, això? Jo antes no havia entrat en un bar en la vida. Era pecat. I en canvi era
tan normal entrar en un bar, totes, que era un encant. És de veres, antes era pecat anar al bar. També s'ha de dir que heu treballat amb tots vosaltres, particularment Xonil i tu. Una companyia, a mi m'agradava molt estar en ells. Estava molt a gust. El primer record el tinc perquè jo vaig ser una dels fundadors. Perquè jo li diria a Concha, que era alcaldessa entonces, Concha, per què no fem alguna cosa a 5 follos perquè les dones puguem reunir-se? Que estem totes descarregades, que no sabem ni on anar ni què fer. Y entonces ella me dice, podemos hacer una asociación de mujeres. Y entonces començarem a treballar totes. Molt pront s'ajuntaren totes i totes volien estar apuntades. És una cosa que les persones, dones, xiques i jóvens, no se coneixíem. I jo, les primeres reunions que tinguérem en el saló, me xi darrere i veig aquesta flora de xiques jóvens que vingueren, tan guapes totes. I jo no les coneixia. Filles, vosaltres viviu en Follos? Diu, sí senyora. Dic, pues moltes gràcies perquè no vos coneixia. De veres. Guapíssimes. Totes les xarles que ens han fet, que han portat i tot, han sigut totes molt creatives i molt bones per nosaltres. Ens han ensenyat a estimar-se un poquet que no s'estimàvem. Estàvem retirats com si fórem abueles de no sé quants anys. I així, en quan se reunim tots els mesos i sempre hi ha una activitat o altra bona. Hi ha hagut molts cursillos de moltes coses. La dansa del vientre, quan anàrem a la dansa del vientre. I la gimnàsia, que feien la ioga i tot. Això està molt bé. El primer que se feu, sí. Sí, jo feia d'abuela sorda. Estava sorda. Oye, Monchi, el amor, Enric, Carles. El Moño Totabones en un toporraere. L'associació ha valgut molt a totes. Perquè jo les he conegut a totes molt, perquè jo ja soc molt major, i bona diferència va del caràcter que tenen ara que van a l'associació a antes. Antes quasi ni se saludàvem. Doncs jo he notat molts canvis en els matrimonis. Perquè resulta que antes els homes ens volien tindre sempre dins de casa. I ara ja saben ells que els dies que ens toca reunió, se n'anem a la reunió. Si ens toca viatge, se n'anem al viatge. I se n'anem a on sigui menester. Què diríeu més? Jo ho fas així. Pues ara us diré, pues ara vos desitgen a totes molta felicitat en esta vida i que se feu tan majors com jo en esta associació. Luego la Chon, jo dic, pues ella me diu, t'has d'apuntar? Jo dic, pues clar que m'ha d'apuntar. I m'apunti perquè ella m'ho digué que si l'opció no m'havia donat compte. I això m'ha passat molt bé. Jo pues, me recordo molt quan mos feren l'homenatge de no sé quants anys, està allí, que va vindre la Tuna. Estava a l'associació en el carrer de la Iglesia. I no venia, xica, i no venien. I vaig morrem per a l'Alameda, que era allí la Casa de la Cultura. Jo me'n recordo d'això. I vaig encideta per ahir al NAP, se va veure la Tuna tocant. I totes, totes cantant el que cantaven la Tuna, i se n'anaren per allí. Pujaven de l'escenari i mos donaren això. No sé els anys que fa, farà, jo què sé, farà uns 10 anys o per allí. Jo veig que se n'han apuntat moltes i és una bona associació i m'ha agradat.
perquè fa moltes cosetes. I tot el poble és amic meu també. Jo sóc amiga de tots. A mi per allà on vas, ai, tia Patra, com està? Ai, mira, ara ja ho ha passat, ja veurem. Pues jo volia dir que el que vos ha dit primer, que havia anat a tots aquests puestos, jo dic, i ara els diré a totes, perquè creguem que estaria allí en el saló d'actes. Jo dic, quan t'acaba de dir que ha anat a tants puestos i ara no puc anar, i pues ara dic, què més vos han de dir? Pues ara vos desitge a totes molta felicitat en esta vida i que se feu tan majors com jo en esta associació. I també vaig dir a totes, anàrem. Mira si me'n recorde, ara me'n recorde, ara. Jo dic, i quan feien eleccions i guanyava el que mos agradava, agarràvem la tia Parito la Botifarra, la tia Rosario la Monsona, la tia Rosario la Poblaneta, la tia Xona del carrer de la Sarieta, la tia Consuelo, la del Mascaró, la tia Asunción, jo, i se n'anàvem al Boralla a celebrar-ho a casa Daniel. I mos dien per el camí, xiques, on aneu? I jo diem, se n'anava a veure l'Iuam de Novençana. I se n'anàvem a celebrar els que havien guanyat, que mos agradaven. Jo dic, i totes m'han dolgut molt. Però un poc més a la meva amiga presentació, que han sigut amigues des de xicotetes fins que ha faltat. Això anava a dir. El nacimiento de la asociación coincide con mi nacimiento como profesional en Follos. Y efectivamente, más que recuerdos nítidos, aunque tengo en la memoria cantidad de anécdotas y situaciones que pueden ser más o menos divertidas o más o menos serias, lo que sí que guardo en el recuerdo es la sensación de cómo nació la Asociación de Mujeres. El sentimiento que movía a las pioneras para organizar un lugar donde las mujeres no simplemente iban a estar, sino que iban a compartir sus vidas, iban a compartir sus experiencias de vida, unas positivas, otras negativas, pero donde podían compartir ideas, opiniones, donde no se le cerraba la puerta absolutamente a nadie y donde se abría también una puerta importante hacia la formación y el aprendizaje. Eso era una idea muy clara que se tenía con las fundadoras de la asociación. Porque no podemos olvidar que en aquella época, hace 25 o 30 años, había un sector de la población bastante amplio de mujeres que no tenían nada más que su vida se limitaba a las cuatro paredes de su casa, a cuidar a sus hijos, que es una tarea muy loable y maravillosa, pero no es la única. Pero a nivel de enriquecimiento personal y de aprendizaje y de ver otras opciones en la vida, pues no tenían posibilidades. Y la asociación, pues evidentemente, abría esa posibilidad. Desde entonces se han producido cambios muy importantes en las mujeres y en la sociedad en general. La sociedad ha evolucionado, ha avanzado. En algunos aspectos no nos gusta cómo ha evolucionado, pero en otros muchos, por supuesto que sí. La mujer tiene un papel hoy en la sociedad que hace 30 años era impensable. Era impensable a nivel de cargos políticos, a nivel de cargos administrativos importantes e incluso a nivel de ama de casa, simplemente. Ya no es la ama de casa que se queda encerrada, la ama de casa se queda porque le da la gana y me parece perfecto, pero que además tiene otras muchas posibilidades. Por ejemplo, hay mujeres de la asociación que hicieron el examen de mayores de 25 años y que hoy están estudiando una carrera universitaria, que era su asignatura pendiente,
porque las circunstancias de su vida no le habían permitido hacer ni siquiera un bachillerato y hoy están terminando carreras universitarias. Pienso que en un principio todo tiene que nacer en un momento determinado. Y en el momento en que nace y con un proyecto muy claro, después evoluciona él solo. Pienso que la asociación fue el abrir una puerta. Es decir, las mujeres tenían un lugar de encuentro donde compartir, como he dicho anteriormente, no lo tenían. La asociación se presta a que vamos a ofertar todo lo que hay y coge lo que quieras, ¿no? Puedes aprender un montón de cosas, puedes compartir con otras personas ideas que no se te ocurría haber compartido jamás. Entonces, evidentemente, esa es la puerta de inicio. Después, cada una va avanzando de una forma determinada. Hay quien hace el examen de mayores de 25 años y se va a la universidad, hay quien se queda en la universidad popular, hay quien simplemente va a las charlas que la asociación organiza, pero que algo le aporta y en función de las inquietudes de cada una avanza, pero que desde luego la asociación es como la puerta por la que se abre una ventana y se puede salir a otro mundo y ver que hay más mundo que el propio. Yo creo que sí, que ahí ha tenido una función importantísima. Yo creo que todo lo nuevo asusta un poco y todo lo que nace uno lo mira con cierta prudencia de decir ¿qué es esto? El introducir una asociación en que las mujeres se agrupaban para conseguir una serie de objetivos, evidentemente asustaba un poco y determinados sectores de hombres pues no lo veían correcto. Y había sus críticas. Yo creo que todas esas actitudes en estos momentos están simplemente muy mal vistas, porque a ningún hombre que se considere actual y que se considere en el mundo de hoy se le ocurre decir que dónde va ese grupo de mujeres y qué va a hacer, sino todo lo contrario. Entonces no es que estén pasadas de moda, sino mal vistas simplemente. Agradecer profundamente el hecho de que cuando yo vine a Follos tenía 25 años, igual que la asociación, y era una muchacha cargada de ilusiones, con ganas de hacer las cosas bien y con ganas de dar a conocer un servicio municipal que era pionero en toda la comarca, porque existían gabinetes municipales que atendían los centros escolares, como este, pero que atendiese a toda la población no había. Entonces, cargada de ilusión, cargada de proyectos, pero ¿cómo me introducía yo en la población de Follos? Hombre, el hecho de que a mí me propusieran colaborar con elaborar este proyecto tan positivo, aparte de un enriquecimiento personal, es que me abrió las puertas totalmente. Las primeras usuarias del servicio fueron gente de la asociación, con las que se crearon vínculos muy entrañables que todavía perduran. Y desde luego me sirvió para implicarme en la vida de Follos. ¿Qué queda a partir de este momento? Pues aparte de celebrar los 25 años muy bien celebrados, pues queda seguir trabajando, porque no todo se ha conseguido. Hay muchas cosas y muchas situaciones en que las mujeres todavía estamos en una situación, diríamos, en precario, y todavía hay que mejorar muchísimas cosas. Yo os animaría a que continuaseis con la misma ilusión y sobre todo sin perder de vista la primera idea, que fue la de no un lugar donde estar, sino un lugar donde compartir, donde aprender, donde crecer como personas y donde aportar lo mejor que tenga cada una, porque será la única manera de que perdure y que sirva para algo, que es de lo que se trata. El primer record de l'associació és com si fora per comparar-la en algo, la compararia en el Chupinazo de Pamplona, ja que estem tan propers d'aquests dies, en el que un poble que aparentment pareixia que tenia fama de ser tindre-ho tot, que era com la catedral de la comarca, com els més bufons, el poble que més s'enorgullia de sos folleros, no tenia algo bàsic com era
unes dones que pogueren representar en res a este poble. Inclús ara mateixa, en este moment, ha tingut ocasió de veure un arxiu municipal de l'època en la que se van construir les escoles d'ací i de la gent que havia cedit el terreny per a construir les escoles municipals que avui en dia són la Casa de la Cultura. I resulta que els que feien la donació del terreny van ser un matrimoni i aquest matrimoni, per exemple, té un nom, un carrer al seu nom. I ell està el nom en el seu nom i els apellidos. I a la dona simplement és els apellidos. No figurava ni el nom de la dona. No estava ni ben vist que la dona poguera inclús veure's en una placa d'un carrer d'un poble. Entonces, que una associació així, unes dones decidiren formar una associació i llançar-se a l'exterior, va ser com una revolució. Una revolució, evidentment, mal vista per molta gent, però per totes les dones amb molta alegria. La institució municipal en la que jo tinc ocasió d'estar en aquesta època i un poc darrere, no? Quan l'associació ja portava 4 o 5 anyets, però va ser tan important que en l'Ajuntament no se concebia res si no se comptava en l'associació de dones. L'Ajuntament no tenia pressupost quasi ni per festes, ni aquestes coses no s'alquilaven. I les dones, l'associació de dones, era la que participava activament en l'elaboració de les festes del poble, preparant les bocates, les nits de festa, per exemple la festa d'hivern de la Mare de Déu d'ací. Era possible entonces perquè antigament simplement era una professor i entonces començaren des que aplegà la democràcia a fer festes ja un poc més representatives de lo que significava el poder eixir al carrer la gent. I les dones eren les que feien les bocates, repartint els cacaus, els tremols. L'associació de dones eren les que s'implicaven en totes les activitats municipals com es demanaven. I d'alguna manera ja es començaven a comptar en elles com a institució, per a quan venia la ràdio, venia la televisió, ja era una entitat en la que se reconeixia a una associació de dones que era capaç d'aportar al poble algo més que reunir-se per fer manualitats. I aquesta aportació que l'associació ha fet a aquestes dones, penso jo que ha enriquitat d'elles i a nosaltres, perquè pensàvem nosaltres que la gent que vivia per a aquests poblets no tenia dret a tindre aquesta classe de vida, no? I entonces al vindre a l'associació i veure's que així, a part de trobar-se acollides, trobaven també un món que els introduïa en un camp que per a elles no havia sigut en absolut accessible, com era la cultura, això ha sigut un balanç molt positiu. Penso que nosaltres, quan començàvem l'associació, teníem unes necessitats que elles no tenen ara. Nosaltres no teníem de res, partíem de res. Entonces nosaltres vàrem aportar a l'associació i hem recibit de l'associació el que podríem dir la base de la vida, la base de la construcció de la nostra societat. I la joventut ha vist un referent, però aquest referent el veuen simplement com que tu eres la que tens que estar donant sempre. Ells no tenen aquesta necessitat, tenen un dia teatre, cine, discoteques, tenen l'opció d'eixir, de viatjar, d'accedir a la cultura, cosa que nosaltres no teníem de res. I entonces esta joventut ens veu com a referent, però no s'implica perquè crec que el que nosaltres podem aportar-los a d'elles avui en dia parla de físicament en l'exterior i en el que elles poden enriquir-se i viure, ho troben en altres camps. Naturalment, entonces, la gent, el màxim que havíem pogut tocar la via era en la platja, perquè la teníem propet i la majoria de vegades per berenar simplement. Però les dones així no sabien nedar, molts homes, però almenys les dones ho reconeixien. I entonces, perquè les dones es tiraven a l'aulla, quan van obrir la piscina municipal de Foios, van organitzar un bateig. Van organitzar un bateig on se batejava un xiquet que després caïa a l'aigua i es tenien que tirar a salvar-lo.
I ja era una manera d'introduir a les dones en l'àvia i que saberen que no se podien ofegar i que podien inclús pues, nadar i salvar el xiquet que havia caigut. Per aquesta festa pues, el que se va fer és que cada una pues, es disfressava pues, en banyadors antics i va ser molt original. Hi havia una padrina, una comare, tot el que tocava per fer un bateig i després pues, caia el xiquet a l'àvia i se tirava en el va ser important l'obrir la piscina municipal, perquè les dones van ser les primeres que se van apuntar a fer els cursillos per nedar. Molt pocs homes. Recordo jo que la majoria de turnos eren tot dones, perquè que un home reconeguera que no sabia nedar era molt gros. Però les dones ja havíem superat aquest pas i ja no ens importava dir d'això no sabem. No sabem llegir, doncs anem a dependre. No sabem nedar, doncs anem a nedar. No sabem anar de viatge, doncs anem a eixir de viatge. O sigui que les dones no han tingut mai por a pegar el pas que feia falta, reconeguent des de la base que no havíem tingut l'ocasió de poder fer-ho abans. I les dones han tingut pues, en la piscina pues, un referent molt gran perquè la piscina era pràcticament el nostre recinte de totes les festes de final de curs. La piscina representa moltes coses per les dones de Foios. Un dels reptes que podríem dir que l'associació té per aconseguir un dia és que la gent immigrant, i no parlo ja ara de l'immigrant que en alguna època vingué a viure a Foios, i s'ha integrat dins de l'associació i se sent participant a més d'ací del poble, és les dones immigrants que venen. Dones que venen pues, en una trajectòria molt difícil perquè eixen dels països on hi ha una opressió de la dona molt gran. I aquest repte és un dels que tenim ara perquè ja en la Setmana de la Dona està passant, no l'anterior, ja vam dedicar algunes jornades a que elles s'integraren. Més que res no hi ha per dir l'associació compta en aquestes dones, sinó perquè veiem que són dones que estan molt necessitades d'estar en algun lloc i de tindre un apoyo i sentir-se arropades. I l'altre molt especial que tenim com a repte és que no deixar que les dones que estan en l'associació deixen de ser felices per estar en l'associació. Perquè la monotonia se tradueix en un avorriment. Entonces cada dia tenim que estar inventant coses perquè les mateixes dones que estan associades i les que no estan i estan entrant, de fet tenim moltes altres últimament, pues senten l'alegria d'estar en l'associació. Unes activitats que han fet al llarg de l'assistència de l'associació, per exemple, viatges i així, fora d'Espanya, no? A part de conèixer Espanya. S'han fet, per exemple, els carnavals. No se conformaren a celebrar el carnaval, sinó crearen una xirigota, que és la xirigota de l'alegria, on nosaltres fèiem les cançons i les interpretàvem per a la festa del carnaval. Per exemple, el Ball de Saló va tindre molt d'eco, Ball de Saló, yoga, i estem fent, yoga, pilates. També hem celebrat sempre el Dia de la Natura. M'ha comentat antes el Dia del Llibre, el Dia de la Natura és molt representatiu, també. Hem passat obres en el poble. Decidirem fer cada 5 anys un homenatge a les dones més majors, a les que inclús de centres les considerem honorífiques i no paguin quota. I entonces en aquesta excusa, com ja teníem un grup de teatre que s'havia iniciat i escrivia les seves obres, i una cosa més, els playbacks. El playback, que ha sigut una de les coses que ha tingut molt d'èxit perquè sempre procuràvem fer cançons d'antes i les dones majors es sentien identificades en això. Com no celebrar tots els anys la Setmana de la Dona. Si tinguem que fer el balanç ara, diríem que les dones que entonces es començaren, que creien que no tenien res i tenien una riquesa interior, que és la que han transmitit durant aquests 25 anys, avui en dia s'ha consolidat. Avui en dia dius en Foios que una cosa l'ha fet o l'ha organitzat
o l'ha promogut l'Associació de Dones i és aplaudida i acceptada en ganes per la majoria d'homes d'este poble. Però també és valorar i estimular per les institucions, per els organismes i les altres associacions del poble. Avui dia se compta en l'associació i en les dones de l'associació per moltes coses. De fet, per l'any que ve anem a ser les pregoneres de les festes de Foios. Seria una mentira dir que per mi l'associació ha sigut simplement un puesto on estar i entretindre, no ha sigut així. És un puesto on la reivindicació contínua de cada tema i de cada parcel·leta que anava aconseguint, per mi ha sigut una satisfacció i un orgull poder haver tingut l'associació com a palanca d'eixida per a poder aconseguir aquestes coses. Oh, she may be weary. Them young girls, they do get wearied wearing that same old shaggy dress, yeah. But when she gets weary, try a little tenderness, yeah. Oh, man, that. You know she's waiting, just anticipating for things that she'll never possess, yeah. But while she's there waiting, and without them, try a little tenderness. That's all you gotta do. Tens alguna cançó, alguna frase que resultara ser... Hombre, claro, una cançó molt famosa, que dona un èxit, però per morir-se que dir de meravella. La ràbia que rabie. Podries... Hombre, claro, me recorde, però és que, saps què passa? Que com fa tants anys, no... A veure, si tinc un poquet de... Quien tenga rabia, que rabie, quien tenga rabia, que rabie, que cuando... ¿Qué me va a aportar? Pues la ilusión de la meva vida, ser artista. Pues muy bien, porque yo sabía que en mi casa me apoyaban, porque mi marido el pobre, pues él decía, tú vete tranquila, que yo me acuesto, y mi hija y mi hijo igual me apoyaban mucho. Entonces yo pues me iba por las noches y luego venía y muy bien, me lo pasaba muy bien. Unas compañeras de maravilla, muy bien. Para mí ha significado mucho porque yo siempre estuve encerrada en Utiel, cosiendo y luego vine aquí igual y claro, pues ya cuando me junté con esta asociación para mí fue una maravilla. Pues yo en la que más actué fue, no mucho, pero más en la que salía de maestra, porque me dormía y se me reían mucho las nenas del colegio, luego iba por el brasero, allá al escenario para calentarme y ellas se pensaban que se ponían a ver lo que se me veía algo
total, pero que me lo pasaba muy bien, sí. Y salí de maestra. Es lo que más actué de maestra. ¿Con qué papel se siente usted más identificada? ¿Drama, comedia? Jo més comèdia. Dona, pues el motiu va ser que jo perteneixia a l'Associació de Dones des de quasi que se fundà i m'emprenguérem quasi de broma, que volíem ser artistes, que volíem fer una obra de teatre i ja entre broma i veres pues, m'emprenguérem i el primer va ser una xiriota, com aquell que diu, però d'ahir anàrem seguint a terme i poquet a poquet, pues, i a la gent li agradava moltíssim el que fèiem. Jo ho vaig viure amb molta il·lusió, perquè per mi eixir de casa ja era un reto, perquè la situació la sabeu totes, que tenia jo. Jo quasi de casa no eixia més que a treballar i a casa, i apuntar-me en l'associació pues ja me va obrir un altre món, perquè ja pensaves de distinta manera. I ficar-me en això del teatre i en un grup d'amigues, pues allò ja va ser el tope. Hombre, pues a mi el teatre m'ha omplit molt. Jo el teatre, damunt de que m'encanta, pues el trajín que portàvem, que la veritat, pues que anaves a ensaiar, així és de nit, sempre anaves a sofocar, però aplegaves a tots els puestos. Travesando campos y barracas, hasta cerca de museros, galopan 10 burros flacos y un cabo de consumeros. Jo crec, i tant. Pues, jo començo a formar part de l'associació i dins de l'associació es començarem 14-15 persones i clar, ens toca ser la directiva. Es començaren 14 i 15 i eren totes la directiva. Es començava a apuntar-se gent i què passava? Pues que es començarem a fer coses i la directiva era la que tenia que començar a fer totes les coses. Diguem, anem a formar un grup de teatre i qui tingueren que fer d'actrius? Pues la directiva. Vam en un moment molt important per a lo que nosaltres volíem. Nosaltres volíem obrir-se. Nosaltres volíem ser lliures, però lliures de ment, lliures en tots els aspectes. Clar, és que també era això. Formava part de lo mateix, de que tenies ganes de demostrar-te a tu mateixa, de que això de que la dona s'havia casat per tindre fills, per estar en casa i poc més, pues no anava en la nostra forma de ser. Necessitàvem traure el que teníem ahí dins. Estaba en la cama y me he levantado, pues tengo una pulga que me ha despertado. Jo tenia una vena artística ja de sempre i no l'havia pogut dur a terme mai. Va ser entrar en l'associació de dones i recorde que al principi d'entrar era el que estàveu comentant abans, que estàveu muntant la primera obra de teatre. I recorde haver-me sentat en la Casa de la Cultura de Foios aquell diumenge per la vespre, veure aquella obra de teatre i dir, en la pròxima jo estic ahí. Comissaria de Mujeres. A mi aquella obra... I va ser la primera que se feu des del grup que estava ja escrita. No era una cosa nostra, com altres vegades, que ho fèiem tot. Érem producció, artistes, guionistes, tot, ho portàvem tot. Aquella ja estava... Era la primera obra escrita que anàvem a dur. I era una obra sèria. Jo recorde que el meu registre era d'una abueleta que estava molt a soles, molt abandonada. Vivia en casa d'un fill, però que tots els dies per el matí se n'eixia de casa i com que les amigues les havien mort quasi totes, pues passava d'anar a les iglesias i passava d'anar a... I en el barri on vivia, pues, en aquell entonces havia muntat una comissaria per a dones i se n'entrà des de la comissaria i allí pues, va veure la problemàtica de les dones que d'alguna manera anaven entrant allí a denunciar els casos que estaven visquent, que encara se continuen denunciant.
i automàticament, en el moment en què ixes per la porta de casa, ja no eres Elvira. Ja en aquest moment o eres Palmira o eres un guàrdia civil, perquè com tampoc tenim homes que ens interpreten així, doncs jo he arribat a fer de guàrdia civil i tot. Eres un guàrdia civil... Aquell paper no m'agrada massa, la veritat. No és mal que no tenia text. Però també doncs, eres, què sé, en una altra obra també fas una altra... I te fiques en el paper de totes aquestes dones, perquè com damunt han sigut obres que han representat sempre alguna problemàtica de les dones... En lloc de plorar, em vas ficar a riure! Ai, les veïnes que sabien que no fer-me companyia me dient: «Xica, fes el favor, que això no toca». I jo, vinga la risa. Quan m'esteu dient, més de gust me ria. Si és que des de que no està, no ha fet res de bo. Per què? Encara que se n'envergonya de mi, que s'havia amassat la vida martiritzant-me i tractant-me d'inútil. Faig a la idea de que no està. Ja, jo també vaig quedar descansada quan tancar l'ull. Pues, d'alguna manera t'has sentit que defenies la postura de cada una d'eixes dones allà dalt de l'escenari. La diferència d'edat entre les persones. Jo me recordo d'una persona que ja falta, que seria Amparo la seva, i quan fèrem meva estava la senyora Emilia, que era major, entonces era més jove, clar, 25 anys igual que jo, i n'hi havia moltes persones majors, una altra senyora que li diuen la tia Mercedes, molta gent major, i jo ho recorde allò, sobre tots els problemes que n'hi hagueren, d'una satisfacció molt gran per poder estar tanta diferència de dones juntes, i també, per mi va ser molt, molt bonic, perquè la gent és que molt satisfeta i jo, per supost, també. A continuació, m'agradà i com totes les obres, com han dit les meues companyeres, sempre eren reivindicatives d'algo que nosaltres volíem expressar. I no escarmente. L'ha esperat tot el que ha pogut abans de vindre ací. I molta d'ànsia li ha deixat un paperet ben a la vista, damunt de la taula del menjador. Diria que si arribava estant jo fora, que per favor, que me tocara, que no me fera patir. I ja veus, no toca. Crida a casa i no contesta. Si almenys no l'estimara. Estic tan venjada del meu home que fem la faena i se passen tots els homes. No me podria posar allí a ningú només que a ell. Però dis-me, com pot ser si me fa patir? Si no són vedells, si me mata a disgustos. I a mi cada vegada allò m'interessava més. Con lo qual, en tot com a reivindicació del per què estava feta l'associació i per què estava format aquest grup de teatre. Sempre anava relacionat una cosa en l'altra. El nom també m'agradava perquè Riure és viure és una cosa que sona molt bé y que es saludable. Bienvenidos, queridos espectadores de teatro. Hoy estoy aquí para hablarles del teatro y del por qué salimos de casa para venir aquí si es que lo hacemos. En cualquier caso, ustedes ya lo han hecho. Así que, bienvenidos. Jo venia d'Estivella, i jo en Estivella, en l'Institut, en Sagunt i en Segorb, havia fet teatre, però d'una cosa més clàssica, i sí que és de veres que a mi el teatre sempre m'ha agradat. I quan vinguia a Foios me digueren, les dones fan una obra de teatre, i jo pensava, pues, no sé, algun sainet o alguna cosa d'estes. I dic, pues vaig a veure-les. I me vas quedar meravellada, de veritat, m'encantà. M'encantà i jo dic, és això el que jo vull, que a més és una obra que es dia Eva, perquè jo la primera no la vas veure, no vivia així. Perdona, Maribel, després te donaré el xambón. Vale. Bueno, de veritat t'ho dic. I vas dir, jo vull que sigui la pròxima obra, però vull que un paperet molt curtet, simplement per així, i així jo me llevé el món este que tenia del teatre. I, efectivament, hi havia un paperet. Me diu, ja el tenim, curtet,
vale, va, quan anem a llegir? Me donaran un paperet i jo vaig veure, doncs res, me donaran el paper de protagonista. Aurora, no t'enfades, que totes som de la família. Qui diu que m'enfade? Què voleu que per poner detalls? Estava jo despullant i ell de verdadera i es comença a dir-me que sóc un larí. Que la meva pell és nacre que em vol veure sencera. Me queda tan empanada que no sabía. Pero de solté la segunda que me toca la esquina. Y yo que más garrife, mira, en un cile de veu li dic, me dice, Sara, sí. Pero ell que más comença a seguir tirant de la conversa. Jo el teatre, la veritat, ja t'ho he dit abans, que li tinc moltíssim de respecte. Per mi ha significat, jo crec que el concepte, o sea, el teatre, la paraula concepte no existeix, sinó que el teatre és la vida i la vida és un teatre. O sea, jo crec que estem representant un teatre en esta vida. A lo millor resulta un poquet... però jo, la vivència meua és que quan jo estic dalt del teatre o estem en el teatre i estem en un grup, si una de les actrius de nosaltres falla, pa d'això, i tu ja ho saps d'això, que a vegades mos ha passat, que una té un tropessó que no sap per on va, que el text li se n'ha anat, ahí estem totes, a ajudar-la, perquè poguera eixir. Pues jo volguera que la vida, i de fet jo crec que és aixina, i si no és aixina anem molt malament, pense que deu de ser igual. Si una persona té un tropès, que estiguem tots allí per a que la cosa isca. I a mi això a nivell personal, prestant, és que deu de ser aixina. I jo el teatre ho visc aixina. I la vida també. I això de que obris, te trobes al vigilant que en aquest moment estava i tu aixina tota coqueta i li dius bona nit. I les altres? Soc la primera i dos soles i no vol. Soc la primera. Així, en aquesta insinuació, a mi la veritat que sempre i de vegades ho dic, quan t'obri la porta a casa i està el meu home i diu bona nit, carinyo, saps? I sempre recorda Aurora. Sí, bueno, no sé. Viure va sorgir perquè perquè és que li teníem que fer honor a lo que significaven els nostres ensaios, que era començar riguent-se i després Charo, si vol donar fe, pues que la done, perquè era una pura risa, però una risa de les bones, de les que ixen de dins, de les que ixen en força, no la risa ja, no. Era un sentir-te tan al·lucinat per lo que estaves fent, que era, no hi ha ninguna vitamina ni ninguna cosa que mos donara a totes el que mos donaven els ensaios, que no sabíem si al final s'anaven a convertir en obra, però de moment nosaltres al riures vivíem. I a l'hora de buscar un títol pel grup, pues, va sorgir perquè se ho mereixia. Pues mira, el teatre, al igual que quantitat de coses més, m'ha servit enormement. Senyores i senyors, anem a importar el que nosaltres sabem fer millor que la tomata entollida i pinyón. En el descobriment del propi jo, que estava, no? Devia de tindre'l, però tan amagat, que vaig necessitar de recursos perquè aflorara. I un dels recursos va ser el teatre, perquè ja ho han dit algunes companyeres meues, al tratar, per almenys, d'interpretar a personatges, pues jo anava descobrint de mi mateixa allò que m'agradava i que per el moment històric que mos tocava viure, en la que teníem un paper
que no sé quin director, o sí que ho sé, però no fa falta que el nomene, mos havia designat com a dones, i en el que en absolut estàvem d'acord, per això trencàrem el guió i interpretàrem el nostre propi paper. Entonces, fija't si això m'ha servit. I cada moment intente seguir en la búsqueda i en aconseguir pues, noves metes per a mi i per als que estan al meu costat. I també per l'esforç que significà, per el reto, que no era que volíem deslumbrar a ningú, ni molt menys. Volíem reivindicar un lloc, uns desitjos, unes apetències i, en definitiva, volíem formar part de la societat que està composada per homes i per dones, encara que això nosaltres ho hem tingut que pelear i batallar i molt diferent és ara, però encara tenim necessitat, a vegades, de seguir ahí. Què estàs planejant i què està previst per l'aniversari dels 25 anys? Fer un homenatge també a totes aquelles dones que, seguint aquests impulsos tan importants en el ser humà, han sigut capaces, ens han precedit, escriptores, persones, actrius, que hauran tingut que luchar moltíssim per fer això que volien fer en la vida. Entonces, nosaltres, a través d'una de les nostres actrius, Ustedes son los novios. Nosotros venimos por el anuncio del periódico que se solicitan artistas. Y yo, como verá Madame, lo soy. Lo soy. Yo lo soy. Pero la verdad, venga, esperanza. Pretenem reivindicar allò, rememorar-ho, però a la vegada homenatgear a totes les dones que s'han atrevit a ser elles mateixes. Ai, home meu, quina desgràcia, me'n vaig a l'associació, no puc netejar la casa. Won't regret it, no, no. Young girls, they don't forget it. Love is their home, happiness, yeah. But it's all so easy. All you gotta do is try, try.
¿Cuántos se han perdido? ¿Cuántos se han perdido las personas mayores que no han podido hacer lo que nosotros estamos haciendo hoy, ni tener lo que nosotros tenemos hoy? La lune trop blême pose un diadème sur tes cheveux roux. La lune trop rousse de gloire éclabousse ton jupon plein trou. La lune trop pâle caresse l'opale de tes yeux blasés. Princesse de la rue, sois la bienvenue dans mon cœur brisé. The stairways up to la butte can make the wretched sigh, while windmill wings of the moulin shelter you and Ma petite mendigote, je sens ta menotte qui cherche ma mère. Je sens ta poitrine et ta taille fine, j'oublie mon chagrin. Je sens sous tes lèvres une odeur de fièvre, de gosse mal nourri. Et sous ta caresse, je sens une ivresse qui m'anéantit. The stairways up to la butte can make the wretched sigh, while windmill wings of the moulin shelter you and Et voilà qu'elle trotte, la lune qui flotte, la princesse aussi. Na, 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 mes rêves épanouis. Les escaliers